És el torn ara del subgrup parlamentari del Partit Popular de Catalunya. És el torn del senyor Santi Rodríguez. Gràcies, president, senyores i senyors diputats. Salutacions també al públic que segueix aquesta sessió plenària i particularment al president i membres de la direcció de Societat Civil Catalana que avui segueixen aquest ple des de la llotja. També aquesta és casa vostra. Al nostre parer, aquest debat d'avui, de fet hem coincidit amb altres grups parlamentaris, és un debat innecessari. I ho és innecessari perquè al nostre entendre la suspensió que s'està debatent és una suspensió automàtica, és per aplicació de la llei. De fet, ho diu la pròpia resolució del jutge. Però és que, a més, jo crec que els fets ens acompanyen, perquè els fets ens diuen que aquests diputats, quina suspensió debaten avui, vostès debaten, nosaltres no la debatim, la tenim clara que ja és efectiva. De fet, des dels propis serveis parlamentaris se'ls ha suspès la retribució i, de fet, vostès mateixos van suspendre un ple el passat 18 de juliol perquè entenien que no tenien els vots suficients i necessaris per poder tirar endavant aquell ple. A partir d'aquí, vostès porten un dictamen, quines consideracions són inoportunes d'una cambra legislativa. Algú ho deia abans, hi ha un jutge que vol fer de legislatiu. No, aquí hi ha un legislatiu que vol fer de jutge. I en el document, en el dictamen que someten a votació, dona més la impressió d'estar llegint un recurs a la interlocutòria del jutge del Tribunal Suprem en el que fins i tot vostès arriben a sentenciar, vostès sentencien. L'aplicació, la suspensió és inaplicable. És a dir, diuen, escolti'm, això és d'aquesta manera i a més ho sotmetem a consideració del ple. És una il·lustració de quin és el concepte de separació de poders segurament que tenen vostès. Per cert, jo entenc molt bé tot allò que li preocupa a la senyora Madrenas, però a nosaltres també ens preocupen altres coses. Per exemple, que un Parlament es salti les seves pròpies lleis. Per cert, nosaltres també ho hem vist, no només els independentistes tenen ulls. La resta de catalans també tenim ulls i també veiem les coses. I, per exemple, hem vist com en aquest mateix Parlament es saltaven les nostres pròpies lleis. La Constitució, sí, però també l'Estatut, les nostres pròpies lleis. O que se segresti una comitiva judicial mentre exerceixen les seves funcions, o que llencin persones al carrer a desafiar les lleis i a desafiar els tribunals de justícia, o que aturin la vida dels catalans, com va passar durant el dia d'ahir una vegada més, però també va passar el passat 3 d'octubre de l'any passat, que llencin mitja Catalunya contra l'altra mitja. És que tota aquesta gent no tenen drets. Els catalans que hi volien anar a treballar i no van poder anar a treballar perquè estaven les vies ocupades, perquè estaven les carreteres tallades, no tenen drets. Només tenen drets els altres. Només tenen drets vostès. Aquesta és la Catalunya que vostès volen? Una Catalunya en la que només vostès tinguin drets i la resta que no pensen en vostès no tinguin drets i s'hagin de subsumir en els seus propis drets? No és aquest el parer que nosaltres considerem. Per cert, comencen d'aquesta manera, pensant que uns tenen més drets que altres, després arenguen a manifestar-se i al final acaben intentant assaltar les institucions, com va passar ahir en aquest Parlament. President, apreteu, feu bé d'apretar. President, cregui'm, per la dignitat del càrrec institucional que vostè ocupa, vostè avui ja hauria d'haver presentat la dimissió. És un engany més, s'han dit i ho han dit en diverses intervencions. Avui no aprovaran la suspensió, però sí aprovaran la delegació de funcions. Avui podran sortir vostès al carrer i dir al Parlament ens hem rebel·lat contra la resolució del jutge Llarena al Tribunal Suprem i no hem aprovat la suspensió. I quedaran molt bé. Enganyats. Enganyats vostès i enganyant a la resta de la gent. Perquè la realitat, quina serà? Que estaran suspesos. Com ja ho estan des que es va dictar aquella resolució. Ara, nosaltres no comptin per aquests enganys tampoc. No pateixin. Vostès ja compten amb la inestimable ajuda dels
desbloquejadors dels independentistes, dels desembussadors dels independentistes, Podem. Cada vegada que vostès necessiten un cop de mà, allà està Podem per desembussar allò que els independentistes s'encallen amb vostès mateixos. Nosaltres no participarem del seu engany, al Partit Popular no participarem i no votarem aquest dictamen. Gràcies. Gràcies, senyor Rodríguez.